La medicina actual ha aconseguit allargar molt l'esperança de vida de les persones als països occidentals. Això ha portat l'augment de noves malalties neurodegeneratives, com ara l'Alzheimer. Les neurones, les seves capacitats de connexió i la seva mort estan molt lligades a la malaltia. I si els investigadors poguessin crear neurones a un laboratori? Sempre treballem amb cèl·lules mare. Aquestes cèl·lules mare poden venir de dues fonts. Una és a partir de l'embrió. Una altra font, que avui en dia és la que pensem pot donar moltes aplicacions, és a partir de cèl·lules adultes humanes aconseguir que aquestes cèl·lules que ja estan diferenciades tornin a ser cèl·lules mare. És a dir, que una cèl·lula adulta com ara de la pell, un fibroblast, pot reprogramar-se per ser cèl·lula mare. Aquest tipus de cèl·lula té la capacitat de ser pluripotencial. D'ella se'n pot fer múscul, per exemple, o fetge, o fins i tot neurona. Però, naturalment, res d'això és tan fàcil. El problema de la enfermedad de Alzheimer es que las neuronas principales, las que digamos tienen una muerte celular muy aguda, muy agresiva, son las neuronas corticales piramidales y son las que digamos tenemos que caracterizar. Són capaços, a partir d'aquests fibroblastes dels malalts, fer neurones, però no neurones corticals. Ens hem quedat a aquest pas en el qual seguim intentant-ho i quan aconseguim aquestes neurones corticals s'obrirà tot un ventall d'estudis a fer. Una part de l'equip va treballar a Barcelona per aconseguir aquesta neurona. En paral·lel, el doctor Juan Carlos Izpisua liderava un grup de recerca als Estats Units. Allà es va fer un estudi amb ratolins per saber com el cervell crea noves neurones. El estudio previo es de neurogénesis, de cómo evoluciona, cómo llegamos a neurona, y los futuros serán pues, cómo utilizar esas neuronas para un modelo de estudio de la enfermedad. L'aplicació més immediata per a aquestes neurones pot ser el testeig de fàrmacs. A llarg termini s'amplien les possibilitats. La nostra intenció en un futur és aconseguir que, un cop tenim aquestes neurones en cultiu, aconseguir mitjançant teràpia gènica establir aquests gens que són defectuosos, treure aquest gen que és el defectuós i canviar-lo per un gen corregit, de tal manera que tinguéssim neurones del pacient però sense la malaltia. Hem de ser prudents a l'hora de pensar que es pugui fer. Seria en un futur i encara estem en els primers passos.